aquesta sessió en el qual, la qual lliurarem la medalla de la universitat al senyor, excel·lentíssim senyor Anton Canyelles. Té la paraula el secretari general i vicerrector, doctor Enric Cassany, que llegirà l'acord de la Junta de Govern. Gràcies. Em plau llegir la següent certificació. Enric Cassany, secretari general de la Universitat Autònoma de Barcelona, certifico que la Junta de Govern, en sessió celebrada el dia 5 de febrer de 1993, acordà atorgar la medalla de la UAB en menció especial al senyor Anton Canyelles i Balcells. I perquè em prengueu coneixement, signo aquesta certificació a 5 de febrer de 1993. En nom de la Universitat us faig lliurament d'aquesta medalla, que significa el reconeixement per la tasca que heu realitzat. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, excel·lentíssim i magnífic senyor rector, excel·lentíssim senyor alcalde, excel·lentíssim conseller, excel·lentíssimes autoritats, president del Consell Social de la Universitat Autònoma, rectors, presidents d'altres consells socials, no puc per més que expressar en primer lloc el meu més sincer agraïment per l'immerescut reconeixement que se'n fa al lliurar-me la medalla de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes gràcies, senyor rector. Moltes gràcies a tots els membres de la Junta de Govern per haver-me considerat mereixedor d'aquesta medalla i gràcies també a tots els presents per haver volgut compartir amb mi aquest acte tan entranyable. Per mi és un acte d'amistat. Accepto aquest guardó amb molta complaença i vull manifestar que tot quan he pogut fer en el desenvolupament del càrrec de president del Consell Social d'aquesta universitat ha estat possible gràcies a l'ajut que en tot moment he rebut de la comunitat universitària amb la qual m'he sentit totalment integrat. Per a mi han estat uns anys plens de contingut i de riquesa que m'han ajudat a realitzar-me en gran manera, perquè els principis que infonen la vida de la universitat s'identifiquen plenament amb el meu pensament. Doncs entenc que l'educació de l'home, en el sentit més ampli de la paraula, li facilita el camí de la llibertat i de la llibertat autèntica i profunda que ha de donar el coneixement científic i la convivència amb els altres dins de la comunitat universitària. Cal fomentar cada dia més els intercanvis culturals que duguin a un diàleg sincer i fructífer entre tots els pobles del món, mitjançant els seus universitaris, perquè és necessari descobrir i valorar la saviesa ancestral de cadascun d'ells, com les seves característiques diferencials que els dona la seva pròpia personalitat present per tal que se senti impulsada al servei de la col·lectivitat universal sota els imperatius del bé comú. No vull, senyores i senyors, amics, allargar-me massa, però he de fer tanmateix referència a la figura dels consells socials i especialment al de la nostra universitat que he tingut l'honor de presidir. En aquesta institució vàrem inaugurar el nou sistema de govern universitari d'acord amb les previsions de la Constitució Democràtica de 1978 que va ratificar l'autonomia universitària i ho vàrem poder fer gràcies a la Llei de Reforma Universitària i a la Llei de Coordinació Universitària del Parlament de Catalunya que han donat contingut en aquesta realitat i han obert a la vegada les relacions universitat-societat mitjançant els Consells Socials. Estic satisfet dels resultats obtinguts pel nostre Consell Social amb la col·laboració de tots vostès i vull agrair molt particularment en els rectors doctor Candi Genovart, el doctor Ramon Pasqual, el doctor Joan Maria Vallès, a tots tres el suport que han donat als Consell Social, agraïment que faig extensiu a tots els components dels seus respectius equips de govern. Hem cercat les solucions concretes als problemes específics que se'ns han presentat
i també amb diàleg obert i constructiu hem anat dibuixant les noves estratègies que calien per poder avançar vers un model universitari nou capaç de donar resposta als reptes que, com deia abans, planteja tant la societat com la mateixa universitat. Un record i un agraïment d'amistat especial també a tots els consellers que m'han acompanyat durant aquests anys en el Consell Social. Gràcies pel vostre suport i tolerància durant la meva presidència. Ens correspon a tots, per responsabilitat moral i ètica, valorar les demandes de la societat per tal de donar-li el que és més convenient, no solament pel seu perfeccionament tècnic, sinó també per al seu benestar, que ha d'assolir amb justícia i solidaritat. I per això preparem la joventut, la qual demà ha de configurar la nostra societat d'acord amb els coneixements que haurà rebut a la universitat. Aquest és el nostre compromís i la nostra responsabilitat, la qual ens correspon assumir. Desitjo fermament que la Universitat Autònoma de Barcelona obtingui els èxits que es mereix. Estic convençut que els assolirà gràcies a la qualitat professional i humana de tota la seva comunitat universitària. Professors, funcionaris, personal laboral, que amb eficiència i dedicació estan al servei dels estudiants, que són l'element essencial d'aquesta comunitat. I estic segur que amb la presidència del doctor Joan Urià en el Consell Social es contribuirà de manera decisiva a que això sigui així. Finalment, vull manifestar que la meva identificació amb l'autònoma va ser ràpida perquè vaig tenir la sort de coincidir amb els principis de catalanitat, democràcia, autonomia i recerca científica, amb els que gairebé des dels seus començaments aquesta universitat es va voler definir i en els que es van voler desenvolupar. Aquests principis, recollits en el famós Manifest de Bellaterra, que ha guiat també la tasca del nostre Consell Social, va facilitar-me enormement aquesta compenetració, doncs qui ha dedicat gran part de la seva vida a la vindicació de les llibertats individuals i col·lectives de Catalunya i al seu servei irrenunciable, no podia sentir-se estrany en una universitat compromesa amb aquests mateixos principis. I la tasca del Consell Social, com deia abans, ha estat especialment agraïda. La pròpia naturalesa del Consell, òrgan que representa la societat de la universitat i les seves funcions, adequació constant de la universitat a la societat, garantir la seva autonomia, contribuir al seu finançament, són tasques que tenen influència directa en el teixit social i que m'han permès el contacte seguit amb els joves i els professors d'aquesta casa, aquells a qui la marxa de la pròpia universitat els afecta més. I no només a ells, sinó també a les empreses i a la societat en general. Catalunya necessita bones universitats que preparin bons professionals. Universitats on la docència i la recerca gaudeixin de les condicions mínimes indispensables per ser capdavanteres. Universitats on el paper motor del progrés científic sigui essencial, sense oblidar tampoc l'estudi i el desenvolupament del pensament per tal de completar aquesta preparació. Ajudar la universitat a mantenir el seu propi perfil, el del Manifest de Bellaterra, i enfortir-lo ha estat un dels reptes que em vaig imposar. Treballar des del Consell per tal de donar una resposta correcta a les necessitats de l'entorn social i contribuir a fer possible una realització més plena de la dignitat humana des de la universitat ha estat la meva dedicació, en la que he esmerçat totes les meves facultats i en la que he comptat amb l'ajut i l'encoratjament de molts de vostès, qui avui són aquí i d'altres, malauradament, absents, els que vull incloure en aquest reconeixement. Si fins ara des de la universitat he procurat vetllar per la millora de la dignitat humana dels joves, ara des de la honrosa missió que se m'ha confiat, que és la de tutelar i protegir eficaçment aquesta dignitat, podré aprofitar els coneixements que del tracte amb els joves i el teixit social m'ha brindat el Consell Social. Només em resta agrair a tots vostès les atencions i diferències que m'han atorgat durant aquests anys i dir-los que, malgrat que he deixat el càrrec de president del Consell Social, vull reafirmar el meu propòsit de romandre amb cor i ànima amb tots vostès, perquè tant personalment com des de la nova funció que se m'encomana pel Parlament de Catalunya, seguiré íntimament unit als propòsits i il·lusions que sempre hem compartit, i aquesta distinció que avui m'han acabat de lliurar segella encara més els meus propòsits de solidaritat amb el món universitari i concretament amb aquesta universitat que tant estimo i que tant m'ha donat.
Moltes gràcies. Té la paraula el molt honorable senyor Joaquim Xicoy, president del Parlament de Catalunya. Jo ara estava fora de programa, però sembla que el comissionat d'Universitats i Recerca, per motius del seu càrrec, es demora i llavors doncs jo prenc la paraula. No, no en substitució, sinó perquè em va bé, m'ho ha dit el rector, i com que avui la meva agenda doncs està plena pràcticament d'un sol nom, que es diu Anton Canyelles i Balcells, doncs em va bé parlar. Fa escassament 3 hores el senyor Anton Canyelles presentava en el meu despatx del Parlament de Catalunya la primera memòria, el primer informe que com a síndic de greuges presenta en el Parlament de Catalunya. I a continuació teníem aquest acte, lliurament de la medalla de la Universitat Autònoma de Barcelona, i després, per deferència del senyor rector, em sembla que també dino plegat amb ell, de manera que estic immers d'Anton Canyelles i només cap problema doncs pronunciar unes paraules en aquests moments. Jo hi veig una certa relació entre l'acte a què es referia abans, d'entrega del primer informe com a síndic de greuges, i la concessió de la medalla de la Universitat Autònoma a motiu del seu cessament com a president del Consell Social. Hi ha una relació, i en Canyelles ho entendrà perfectament, ell és home de dret i sap la gran importància que pel nostre dret, pel dret català, té la figura, la institució de l'hereu. En Canyelles ha deixat aquí una herència, acaba de deixar una herència que recull el doctor Uriach, i acaba de rebre una herència en la Sindicatura de Greuges de Catalunya, herència rebuda de l'anterior síndic Rahola. Herències les dues importants. Jo crec que aquest és un dels signes de grandesa del servei públic. El servei públic permaneix, és constant, i les persones que l'encarnen i que el serveixen canvien. I aquest és un cas manifest. El servei continuarà malgrat el canvi de les persones. És molt noble que les persones individuals i les persones col·lectives siguin agraïdes amb els serveis prestats. I és evident que l'Anton Canyelles ha estat rellevant serveis en aquesta universitat, i per consegüent ennobleix a la universitat aquest acte d'avui concedir-li la medalla. Jo vull recollir unes paraules del mateix Anton Canyelles en el discurs que ens acaba de pronunciar, en què diu que no se'n va del tot. Qui deixa d'aquí i deixa el cos i l'ànima, ha dit. Jo crec que no serà tot el cos, serà un trosset del cor que es quedarà aquí. I per això no el perdran de tot, del tot. I a més, perquè per la seva funció estatutària com a síndic de greuges de Catalunya, que té permissió vetllar, defensar els drets fonamentals i les llibertats públiques dels ciutadans de Catalunya, doncs la universitat hi queda immersa en aquesta funció. De manera que no el perdreu de tot, no per la voluntat de l'Anton Canyelles de permanèixer aquí, sinó perquè en la seva funció, la seva actual funció, continuarà vetllant per la universitat. Canyelles és dels homes que en aquests temps
de comoditat, d'hedonisme, de consumisme, és dels que no passa. És dels homes que s'ha compromès sempre, a tot el llarg de la seva vida. No és d'aquells que Peguí ja qualificava en els seus temps com dels que ni creuen en res, ni es lliuren ni s'entreguen a res, ni se sacrifiquen per res. I afegia ell, i a més em presumeixen. Tot el contrari. Canyelles ha estat un home que ha cregut amb molts valors, que s'ha lliurat en la seva defensa i s'ha sacrificat per ells. Per això jo crec que aquest guardó que se li acaba de donar va més enllà del guardó que li concedeix aquesta universitat. Jo, que per raó del meu càrrec que em veig obligat sovint a presidir actes d'homenatge, amb certa ironia dic que hi ha dues classes d'homenatges. N'hi ha uns que són espontanis, merescuts, i uns altres que s'organitza el propi homenatjat, que poden ser merescuts. Però bé, aquest d'avui del senyor Anton Canyelles és dels primers. És realment espontani per part de la Junta de Govern de la Universitat haver-li concedit la medalla. I per això jo crec que amb aquesta medalla i aquesta distinció Anton Canyelles s'honora amb la mateixa i la Universitat Autònoma de Barcelona s'honora al govern concedit. I jo els felicito per aquests motius en els dos, a Anton Canyelles i a la Universitat. Moltes gràcies. Molt honorable president, honorable conseller, autoritats, excel·lentíssims i magnífics rectors, companys i companyes de la comunitat universitària, senyores i senyors, síndic de Greuges i amic Anton Canyelles. Tots vostès són avui testimonis i ens acompanyen en un acte que és singular a la història d'aquesta universitat. És un acte de clarament de gratitud i de justícia, perquè la Junta de Govern ha volgut reconèixer d'una manera pública la tasca que ha dut a terme el primer president del nostre Consell Social. He de dir que per la Universitat Autònoma ha representat un gran honor que el Parlament de Catalunya hagi elegit el nostre president com a síndic de Greuges, un honor que en certa manera hem de lamentar, i ja m'entendreu. És un honor que el que ha format part d'aquesta part activa d'aquesta casa durant gairebé 8 anys sigui reconegut com la persona idònia per a convertir-se en portaveu dels ciutadans de Catalunya davant de les seves institucions públiques en un càrrec, en una funció que exigeix independència d'esperit, sensibilitat i un punt d'indignació davant la injustícia i actitud de servei a la comunitat. No ens ha sorprès aquesta elecció perquè era prou coneguda la seva qualitat humana, el seu esperit cívic, capaç, com acaba de dir el president, capaç d'arriscar comoditat i seguretat per la defensa dels drets del nostre país, per la defensa dels drets dels nostres ciutadans. I per això ens sentim honrats per aquesta elecció, i perdoneu la nostra petulància, senyor president del Parlament, una elecció que ens donava la raó als que l'hem pogut tractar de prop en un càrrec de servei públic aquí a la mateixa universitat. Però també lamentem, si es pot dir així, també lamentem aquesta decisió sobirana del Parlament, perquè perdrem, almenys de manera immediata, l'assistència, la presència de qui durant aquest temps ens ha acompanyat de manera tan activa. Ja sabeu que la posta en marxa dels Consells Socials com a òrgan de govern de les universitats no ha sigut una operació senzilla. Les universitats, com moltes altres organitzacions amb tradició i amb història, tendeixen a tancar-se sobre elles mateixes i, simultàniament i de manera paradoxal, solen queixar-se de que la societat les ignora o les menysté. El Consell Social va ser concebut
com un instrument per aminorar aquesta doble tendència a l'aïllament i al corporatisme. Serviria d'impuls per incrementar les relacions entre l'entorn social i la universitat i actuaria com a un fre al corporatisme universitari que acaba oblidant-se del seu caràcter de servei públic. Crec que puc interpretar en fidelitat el pensament de la majoria de la nostra comunitat universitària si dic ara que el nostre Consell Social, si dic de manera pública, s'ha legitimat definitivament. No tant potser per l'espectacularitat de les seves decisions com per la naturalitat amb què ha anat definint el seu paper en el conjunt universitari. Sense estridències però amb fermesa, el Consell Social ha trobat el seu lloc. Ha centrat el seu paper en divulgar l'acció de la universitat davant d'una opinió sovint mal informada sobre la realitat de la vida universitària i sobre la complexitat d'iniciatives docents i investigadores. Ha promogut activitats de suport a la nostra tasca immediata, científica i docent. Al mateix temps, el Consell Social ha exercit el seu rol d'expressar els interessos socials en la presa de les decisions universitàries, interpretant que aquesta representació d'interessos no era la de sectors parcials, sectors empresarials, sindicals, professionals o altres, sinó l'interès d'una societat que en el seu conjunt dona suport i alhora demana comptes a la universitat pública. Som ja molts, afortunadament, em sembla, els que estem convençuts de la importància del Consell Social en el conjunt del sistema universitari públic. I em permetran una afirmació potser una mica agosarada. Crec que les universitats públiques i l'administració encara no n'han tret tot el partit. Per què? Perquè la universitat pública, per la seva complexitat, per la seva magnitud, per la quantitat de recursos de tota mena, humans i materials que administra, per les expectatives socials que desperta, per la incidència que té sobre el futur desenvolupament econòmic i social d'una determinada comunitat, aquest sistema tan complex, tan gran i tan crític en el funcionament social no pot ser deixat en mans exclusives dels universitaris, ni tampoc, i permetem-ho que ho digui amb el màxim respecte, en mans exclusives dels polítics. Ni la lògica exclusiva dels universitaris, siguin professors, estudiants o personal d'administració i serveis, ni la lògica exclusiva dels polítics són bones, crec, modestament, per a definir una política universitària de conjunt. Els universitaris són vulnerables perquè ens costa, deixar en el seu lloc, en el seu just lloc, les nostres aspiracions professionals, els nostres legítims interessos professionals i les menys legítimes derives corporatives. Per la seva banda, els polítics són també vulnerables a la preocupació per respondre amb massa facilitat o amb massa complaença a pressions populars immediatistes i a les seves expressions localistes o electorals. Deixar la definició d'un sistema universitari públic a la combinació d'aquestes dues lògiques no pot fer cap bé a una activitat que requereix cicles de maduració llargs i que ha d'inscriure's en un projecte col·lectiu de futur, perquè la inversió en formació i en ciència no pot ser considerada, no pot ser vista com una inversió a curt ni tan sols a mig termini, sinó una inversió a llarg termini que de vegades perdem de vista els universitaris i els polítics. És aquí on els consells socials, crec jo, haurien de ser més atrevits, més decidits, en advertir a les autoritats polítiques i a les comunitats universitàries dels errors als quals pot conduir la seva visió i la seva lògica específica. O el que encara podria ser pitjor, la transacció directa entre aquestes dues lògiques, especialment quan es prenen les grans decisions que el conjunt del sistema i cada una de les universitats ha de prendre. Això, em sembla, ho han captat els consells socials de les universitats catalanes i entre ells el Consell Social de l'Autònoma. Tots els seus consellers els hem vist, en els que hem tractat,
els hem vist identificats amb aquesta funció. Però tampoc ningú em podrà negar que la figura d'Anton Canyelles com a president del Consell ha sigut decisiva en aquests anys de rodatge i consolidació. Ha conduït amb tacte i amb fermesa les actuacions d'aquest òrgan col·legiat, ha sigut un mitjancer efectiu entre la universitat i altres institucions socials, econòmiques i culturals, ha sigut també, finalment, un ferm negociador de les demandes legítimes de la Universitat Autònoma de Barcelona davant les administracions educatives corresponents. Ha sotmès iniciatives de molta projecció a l'aprovació del Consell, com la creació de l'Associació d'Amics de l'Autònoma o l'elaboració del Pla Estratègic, i per referir-me a una iniciativa recent, la jornada de debat sobre finançament universitari que vam celebrar en aquesta mateixa sala ara fa una setmana. A més, ha participat de manera decisiva en accions parlamentàries adreçades a afavorir el suport econòmic a les universitats en termes de desgravacions fiscals, de suport a les fundacions i a les operacions de mecenatge. Però a més, puc dir que la presidència d'Anton Canyelles ha sigut una presidència molt propera a tot el complicat món de la nostra universitat. Ha visitat els nostres centres, ha sigut receptiu a les seves peticions, a les dels nostres professors, a les dels nostres estudiants, a les del nostre personal. El president Canyelles, en una paraula, ha esdevingut, com escrivia fa uns dies, un universitari més en el si de l'Autònoma, preocupat pels seus problemes, crític amb els seus defectes, satisfet, justament satisfet amb els seus èxits. L'acte d'avui, amic Anton Canyelles, vol ser, de manera modesta però sentida, l'expressió d'aquesta gratitud i de l'esperança que, com vos mateix dèieu, hi haurà una continuïtat en la relació que va iniciar-se ara fa 8 anys entre vos i l'Autònoma. Nosaltres, podeu tenir-ho per cert, us seguirem considerant com un dels nostres millors universitaris. Moltes gràcies. Té la paraula l'honorable comissionat per Universitats i Recerca, doctor Josep Laporte. Moltes gràcies, benvolgut rector, molt honorable senyor president del Parlament, senyor alcalde, senyor president del Consell Social, senyor conseller, autoritats totes, benvolguts amics. Una sèrie de circumstàncies malaurades i inesperades han fet que jo hagi arribat tan tard en aquest acte, en el qual tenia un interès molt especial en assistir, i he durat un moment que he estat a punt d'excusar la meva inassistència i d'avisar dient que no podia venir. Una reflexió d'última hora m'ha fet pensar que més valia tard que mai, i per molts motius, pels meus vincles amb l'Autònoma, no cal dir, però de manera especial m'ho prometreu, per la meva llarga amistat amb l'homenatjat d'avui. No cal pas que en aquests moments, tard i a deshora, jo insisteixi en ponderar la figura i els mèrits de l'Anton Canyelles. Estic segur que els que han parlat fins ara ho han fet molt millor que jo. Jo sé que ha estat un gran president del Consell Social de la Universitat Autònoma. Ell, entre altres coses que no sé si s'han dit, va organitzar una trobada a Santander l'estiu passat, en el si de la Universitat Internacional Benet de Pelayo, on van poder comprovar, com ell i altres aquí presents saben, que dintre les limitacions que la llei imposa, els Consells Socials de Catalunya funcionen realment molt bé i en el seu conjunt d'una manera molt més positiva i eficaç que no pas els de la resta de l'Estat. I això em dóna peu, i per això sobretot he pres la paraula, per descusar-me davant de l'Anton Canyelles, per mostrar una meva total conformitat amb unes de les paraules que he sentit que deia el rector, que aquesta vegada coincidim totalment. En general, en el fons, hi coincidim sempre. El rector ponderava la importància dels consells socials en general. El rector ponderava la importància d'administrar de la manera més positiva possible pel conjunt de la comunitat els recursos, segurament encara insuficients per a les necessitats, però molt quantiosos, que l'administració posa a disposició del sistema universitari. I que el sistema universitari i recerca, pressupost d'enguany, segons tots, molt dolent, són 70.000 milions de pessetes només per Catalunya. Per tant, no és una quantitat menys preable. És una quantitat que jo entenc que encara és insuficient si ens comparem amb els paràmetres europeus, però que ja té un volum considerable i que tots plegats
i per part de les universitats, evidentment, això es fa, hem de fer els possibles per treure el millor rendiment possible. Catalunya tenim la sort de tenir una sèrie d'universitats que funcionen al seu conjunt molt bé i sobretot molt millor que no pas fa uns quants anys. Tot és millorable en aquest món, però repeteixo, molt millor que no pas fa uns quants anys. I això es deu, efectivament, gràcies sobretot a que tenim uns equips directors, uns equips rectorals d'aquestes universitats que estan per la feina i que la fan ben feta. I a mi m'és grat constatar-ho una vegada més. Però entenc que també és molt important que, tal com deia abans, a Catalunya tinguem un conjunt de gent en els consells socials i especialment en la figura dels seus respectius presidents que han mostrat una gran dedicació a la universitat i a la seva tasca. I jo vull manifestar una vegada més que coincideixo totalment amb el rector Vallès en el sentit que aquesta possibilitat d'intervenció dels consells socials en el futur, en el funcionament i en el futur, en els plans estratègics i en el funcionament dia a dia de les universitats catalanes hauria de ser potenciat. Jo ja sé que les lleis bàsiques ens donen un camp de maniobra relativament petit. Rector, moltes vegades n'hem parlat amb els mateixos els presidents dels consells socials. Però sí que hem de fer tots els possibles, i aquesta és assignatura pendent, i jo faig professió pública de la meva intenció d'encarar-ho com més bé millor, per tal de potenciar encara més l'acció eventual dels consells socials en la marxa de les universitats. Tot i les dificultats actuals, jo pel meu caràcter no puc deixar de ser optimista de cara al futur, i soc optimista, vull dir moltes vegades, perquè tot i que les universitats catalanes reben, repeteixo una altra vegada, pocs diners, per donar una xifra diré que passen poc més de les 300.000 pessetes per despeses de manteniment per l'un i any, quan la mitjana d'alguna altra europea és de 600.000 pessetes per l'un i any. Estem tot just al 50% d'allò que tenen els nostres col·legues de la mitjana de països europeus. Tot i això, jo entenc que no estem a la meitat del nivell de les universitats europees. Estem a un nivell francament equiparable en molts camps, per no dir en tots els camps. I això, i més gràcies de dir una vegada més, es deu, en aquest cas, no a l'administració, que fa tot tot, sinó als que gestionen les universitats, tant els equips rectorals com els presidents dels consells socials. De tota manera, insisteixo, jo crec que els consells socials haurien de jugar un paper més actiu. No cal dir que la substitució de l'Anton Canyelles per Joan Oriach em sembla positiva també, no perquè ell se'n vagi naturalment, que se'n va tot i celebrant entre nosaltres perquè ha estat elevat en un altre càrrec prou important, però penso que el relleu també és prou important per tenir la mateixa confiança que teníem l'anterior i que entre tots plegats hem de fer els possibles perquè encara funcioni millor el sistema universitari de Catalunya. Moltes gràcies a tots i excuseu-me pel retard. S'aixeca la sessió.